Dos. ¿A qué le tiramos? Tira de final. Ahí, ahí, ahí duele, ahí le duele. Por culo.
poco. ¡Está allá! ¡A lo blanco! ¡A lo blanco! ¡Cuidado, cuidado! ¡Quédate un poco, quédate! ¡Vale! El que ha fotut l'Ajuntament aquí és de vergonya. El barri d'especulació, l'especulació acabarà amb el barri. I uns xavals que ocupen un cine que fa 20 anys que està tancat, que està ple de rates, el neteja, i fan un centre cultural, coses que no fa ni l'Ajuntament, eh? I els foteu a fora de mala manera. I l'únic que han fet és agafar un edifici que portava 17 anys podrint-se. Els camions escombrarien, no recollien la brava. Això és un crim d'estat. El que ha passat aquí aquell dematí, eh? Vostè és una veïna. Jo hi soc una veïna i he estat aquí tots els dies amb ell. Així apujat, perquè el que estaven fent és una cosa que estava molt ben feta. En contra de la... Molt ben feta!
En contra de la premsa mentirosa. Vam començar a treure tot el material destrossat que hi havia dintre de l'edifici, que després de 15 anys doncs, està bastant deteriorat, i vam començar a pintar les parets, a treure tota la runa que hi havia, també que hi havia bastanta runa, i començar a assentar una mica per obrir-ho al barri. No? Pues feia de tot, des d'exposicions, debats, xerrades, festes i concerts per treure diners per causes solidàries o per autogestionar el mateix cinema, a tallers, a... No sé, l'espai era gran i donava com per fer moltes coses, no? Que també el cinema que tenia això no només que estigués al centre de Barcelona, sinó també era un espai gran. Era com molt quotidià però també molt complicat, no? Perquè el dia a dia visquent a la Via Laietana és un dia a dia complicat, és un dia a dia en el que et sents sempre en l'ull de l'huracà, no? En el punt de mira de tothom, en el punt de mira dels mitjans de comunicació, en el punt de mira de la policia, en el punt de mira també en el punt de mira dels veïns, no? Semblava que permanentment estiguéssim fent un examen de consciència de com ens comportàvem i el que fèiem i havíem de ser molt bons i molt correctes, no? Més que la mitja de la població, me semblava, pràcticament. La Princesa és un cas emblemàtic del funcionament d'algunes immobiliàries en la defensa dels seus interessos especulatius, perquè el que van fer és utilitzar els ocupes com a arma o com a mitjà de pressió davant de l'Ajuntament per requalificar els seus terrenys. Però al final ho han aconseguit, o sigui, després del desallotjament ha estat 2 anys abandonat, com ja sap, sense que se li doni cap ús ni destí, i finalment han aconseguit que requalifiqués i han fet el que pretenien fer des de l'inici, que són oficines. Surten davant d'un problema determinat, que és el de l'habitatge. En principi, els càlculs del parc desocupat de la ciutat de Barcelona, els que tenim com a més oficials, són els que donen els censos d'habitatge, que es fan cada 10 anys. I el cens de l'any 2001 va donar 97.000 habitatges desocupats a la ciutat de Barcelona, el cens. Llavors, esclar, això és una xifra que colpeix, no? Doncs el que fa l'Ajuntament, tant el de Barcelona com el d'altres municipis, perquè sempre dona una xifra molt, molt inflada, el cens, és fer una mica un pentinat d'aquests habitatges i veure quina és la dimensió real. No? El fet de només de pensar doncs, que puguem estar parlant de 30.000 habitatges, doncs ja és una quantitat prou important com per considerar-la un tema d'anàlisi i un tema de reflexió diguem-ne, des de les administracions i des de tots els punts de vista. No? Però clar, quan passa això, quan hi ha una disfunció, una contradicció tan gran en un sistema democràtic, normal és que els ciutadans es mobilitzin, protestin i actuïn per posar donar solució a aquest dèficit, no? I això forma part de la democràcia, vull dir que tots els drets són conquistes dels ciutadans. I aquesta és la idea, que els ocupes ocupen davant d'aquesta problemàtica. Llavors què fa l'Estat? En comptes d'abordar la problemàtica essencial, que és la d'habitatge, i de les actituds deslleials d'aquestes persones, tracts ocupes com si fos el problema, quan en veritat no són el problema, perquè de les 70.000 immobles abandonats que hi ha a Barcelona, 80.000, pues, representen les cases ocupades un 0,008%. El problema són les 80.000 cases abandonades, no el 0,08% de cases ocupades. Llavors tracten el 0,08 com el problema, oblidant l'altre. Llavors penalitzen l'ocupació. En aquest lobby d'interessos d'immobiliaris i constructores hi ha molts dels polítics que van aprovar la penalització de l'ocupació. No? És curiós veure com casualment molts polítics, molts diputats del Partit Popular, molts diputats de Convergència i Unió i alguns diputats també del Partit Socialista doncs, tenen molts interessos en empreses immobiliàries, en empreses constructores i precisament aquests interessos creiem nosaltres doncs, que dificulten que puguin ser entesos les nostres crítiques i els nostres missatges. No?
el moviment ocupa sorgeix a partir de la seva repressió. Primer hi ha ocupacions, diguem, a les ciutats de Catalunya i tal, i amb la seva repressió es genera un moviment de resposta que va molt més enllà de la defensa dels centres socials, dels emplaçaments, perquè surt al carrer a protestar, a fer visible una determinada protesta i a interactuar amb les institucions. I això d'alguna forma és una clara prova del fracàs de la persecució policial i de la persecució penal, perquè la persecució penal el que busca és un efecte preventiu, que hi hagi menys ocupacions. Però està estudiat que després del Codi Penal hi ha més ocupacions. El tema de l'accés a l'habitatge és gravíssim, és gravíssim. I ara tens una angoixa perquè, bueno, malgrat que ens estem inventant les màximes fórmules possibles, doncs veiem que estem limitats, no? I clar, jo només vaig anar dient és que els haig de donar la raó al que diuen, no? Ho has d'anar dient, ara doncs intentarem fer coses, les farem, vull dir, però hem deixat que les coses arribessin molt lluny. Sí. Només hi ha una manera de donar-nos a nosaltres mateixos vivenda de protecció pública. I és, i tots els que estem aquí ho sabem, traient-nos-la d'un barret. La persona que ocupa ho fa per les dues motivacions, per una motivació de necessitat, però sobretot penso jo que ho fa per una motivació de caràcter polític, de protesta política, no? El que volem ser és l'avantguàrdia de res, eh? No creiem en la reforma de la societat simplement perquè no creiem en que haguem de dir-li a ningú com ha d'actuar, no? Simplement el que posem sobre la taula és que no totes les coses són com diuen que han de ser, que hi ha altres vies d'actuar i altres vies de viure i altres formes de viure, que hi ha plantejaments de vida que se surten dels esquemes que ens han ensenyat i que hi ha coses molt criticables de la societat on vivim. No? Això no vol dir que li haguem de dir a la resta de la societat que visqui com nosaltres. No? Perquè diem-ne doncs, que protagonitzen un tipus determinat d'experiència de vida, de forma de relacionar-se amb l'espai, de forma de relacionar-se amb els altres, de forma de consumir, de produir, que tot això amenaça els pilars bàsics i fonamentals del sistema capitalista. Uh-huh. Per exemple, el més bàsic és el de la propietat privada. No estem en contra de la propietat privada, perquè és un exemple tonto, però a veure, el meu raspallar de dents és meu, no és de tothom. Nosaltres el que estem és per una propietat millor repartida, no? o equitativament repartida. El que no pot ser és que hi hagi una persona que tingui 30 solars, que no fa res amb ells, o 30 cases abandonades i que hi ha gent que no en tingui. No? I a més, sobretot perquè nosaltres el que més reivindiquem és que li donem un ús social, no? I que sí que hi ha cases ocupades que són vivendes, però perquè el problema de la vivenda, i sobretot pels joves, és un problema, vull dir, conegut per tothom. We'll be right back.
jo crec que la seva lluita no afecta només a ells, sinó a totes les persones que tenen una dificultat d'accés a l'habitatge, com moltes de les lluites dels moviments socials, o sigui, no lluiten per un benefici, diguem-ne, egoista o propi, com si fos un lobby o una associació determinada, sinó que el que fa és reivindicar drets per tothom. Però sí, a veure, el moviment ocupa és molt heterogeni, molt dispart, i no és un bloc compacte, sense fissures, homogeni que respongui a les mateixes pautes, no? Ho tenen molt clar contra el que lluiten i què és el que no volen. Ja és més difícil que es posin d'acord en quines són les alternatives, no? El model capitalista. Nosaltres en aquest país tenim una Constitució que reconeix l'habitatge com un dret. El que passa és que a la Constitució, tècnicament, aquest és un dret que se n'hi diu un dret no exigible. És a dir, un ciutadà no li pot exigir un habitatge a l'administració. Per tant, és un dret entre cometes. Quan s'ocupa una casa abandonada, el propietari no l'està utilitzant. Llavors, nosaltres el que diem és que hi ha un conflicte entre dos drets. Entre un dret exercit, que és el de l'habitatge, un dret reconegut en la Constitució, en l'article 47, sí. I un altre dret, l'article 33 de la Constitució, que no està exercit pel propietari, no posseeix, no està posseint aquella casa. Llavors, de fet, el propietari no perd el dret de propietat sobre aquella casa, només perd algú que no està exercint, que és la facultat de la possessió. Llavors, clar, el que diem és això, no? És un conflicte entre un dret exercit i un dret no exercit. El que s'hauria de perseguir és precisament aquestes actituds que afecten a la majoria de la societat, i no els ocupes que intenten trobar solució o una alternativa a aquest problema. Ocupen l'espai per convertir aquell espai en un espai de vida alternativa i de lluita política i de transformació social. I òbviament es converteixen en dissidents. Vull dir que moltes d'aquestes lluites també inicialment són incompreses i els que les protagonitzen són tractats delinqüents. El moviment anti-apartheid als Estats Units, que a més també practica ocupacions, o sigui, de fet, en el moviment anti-apartheid és un conflicte semblant al moviment ocupa. Molts cops hi ha un conflicte entre el dret a la propietat i una discriminació, el dret a la igualtat. Perquè, per exemple, el propietari d'un establiment decideix que no hi entren persones de color, emparant-se amb el seu dret de propietat. Llavors, clar, però això afecta el dret d'igualtat d'aquestes persones. Llavors, el que fan moltes d'aquestes persones, que pertanyen al moviment anti-apartheid, és ocupar aquests establiments. Per exemple, els autobusos, on només podien anar-hi els blancs. Ocupen els autobusos dels blancs, ocupen les botigues, els llocs on només poden comprar els blancs, i sofreixen la repressió. Els detenen, els empresonen, i vull dir que és un exemple clar primer de tracte de delinqüents, però després al final la seva lluita s'imposa, perquè és una lluita absolutament justa, absolutament racional, que només el que fa és apel·lar a valors absolutament legítims i comprensibles per qualsevol ésser mínimament racional, no? Hi ha molta gent que critica per el que veu a la televisió, no? Llastimosament, no només amb l'ocupació, sinó amb moltes altres coses i en molts altres àmbits de la nostra societat, la gent parla molt de coses que no coneix absolutament de res, no? Només les coneix per el que veu a la televisió, no? Que s'informin més, que intentin apropar-se, que no és obligatori, però que quan no, sé, quan no saps una cosa, és millor que parlis o almenys que no parlis malament, no? Si no la coneixes i sobretot els diria que no es creguin tot el que diuen els mitjans de comunicació, que són els que tergiversen la realitat i la modifiquen segons uns criteris que els hi venen donats. Ben, crec que és un fenomen complex, l'ocupació, i crec que hi havia ocupació també en aquest país quan els preus eren més baixos. Crec que va més, quasi bé com una denúncia més del que dèiem, sí, possiblement, d'un parc mal utilitzat, això sí, i per altra banda d'una voluntat de demostració de que hi ha unes altres formes de vida possibles, no? O sigui, la democràcia no és un sistema acabat, sinó que la democràcia és un sistema infinit, on sempre s'ha de reivindicar, s'ha d'avançar, i no és un estat de coses a la que s'ha arribat i ja està, no? I amb una espècie d'autocomplaença narcisista pues, es queda allà, sinó que constantment ha de seguir pues, augmentant, transformant-se, i és importantíssim que la societat civil pues, tingui el paper protagonista en aquest sentit.